Shalom. En aquestes paraxàs que parlen de la construcció del tabernacle, convé fixar-nos en uns punts, un dels punts més importants del tema. Unes explicacions que no són innovacions, sinó èmfasis que fa el profeta per refrescar la memòria de la gent. Un verset molt important, molt conegut, un capítol molt conegut del llibre d'Isaïes, el capítol 56, que parlen dels forasters i també dels estèrils. Mencionaré només els versets que se refereixen als forasters. Que no digui l'estranger que acompanya el Senyor dient el Senyor m'ha separat del seu poble. Els estrangers que acompanyen el Senyor per servir-lo i per estimar el seu nom, per ser els seus serfs, tot el que guarda el Shabbat per no profanar-lo i conserven el meu pacte, els portaré al meu món sant i els alegraré a la casa de la meva oració. Els seus holocausts i les seves ofrenes seran de la meva voluntat sobre el meu altar, i ja que la meva casa serà casa d'oració per totes les nacions. En primer lloc, fixeu-vos en que la definició del temple és com a casa d'oració, malgrat que just abans havia parlat dels sacrificis. I en segon lloc, que ningú ha de sentir-se exclòs del temple. Ningú ha de sentir que hi ha diferència entre ell i el poble d'Israel des del moment en què decideix acompanyar el Senyor en tot el seu cos, en tot el seu cor. D'ençà la destrucció del temple, els estrangers han romàs més allunyats de la llum del Creador, per això és tan important poder renovar-lo. Shalom, shalom.